Fica aqui da técnica da prova. Técnica da ajuda. Ai, para melhor que a faz história. Bona tarda a tothom, gràcies per l'espera i gràcies per ser aquí, que sabem que avui Vilafranca oferia activitats literàries a Dojo. Us presentaré una mica la Marta i l'obra de la Marta i després, com ja sabeu, hi haurà recital de música, poesia, cant... Això us ho explicarà més bé la Marta. Després ho explico. Sí? Doncs vinga, comencem. La Marta va néixer a Barcelona, ha estudiat Magisteri i Filologia Catalana, ha treballat en l'ensenyament primari i actualment es dedica a escriure. En l'àmbit de l'ensenyament és coautora de llibres de text i de guies didàctiques de llengua i literatura. Ha obtingut diversos premis, com els Jocs Florals de Gràcia l'any 86, el Premi Ràdio Llinars el 88, el 2007 va guanyar el Premi Concurs de Relats Breus del Tram amb el relat La vida en un tram. Però un dels seus grans èxits ha estat Sexe Mòbil Singular, SMS, que va tenir molt de ressò als mitjans de comunicació i del qual se'n van fer 1.500 exemplars a la primera edició, exaurida, i avui és un llibre ben viu encara, amb bones vendes. Altres obres d'ella són I demà l'atzar, Fil per randa, o, com que és una mica inquieta, també ha participat en llibres col·lectius, Totes les branes dels teus dits, Totes les sortides dignes, i Poem Blocs Poetes a la xarxa, recull de blocs poètics, que va ser una iniciativa de dos poetes penedesencs, el Santi Borrell i la Yolanda Bru, i després es va escampar per tots els països catalans. Es va publicar l'any 2010 i la setmana passada es presentava Poesia a la frontera, una compilació feta pel Santi Borrell també, en la qual ella també hi participava. Però avui som aquí per parlar de Dones d'Eure. Amb aquesta obra, la Marta va guanyar el Premi Jordi Pàmies l'any 2010 i ara el 2011 gaudim de la publicació. Un cop presentada la Marta, entrem una mica a comentar l'obra. Dones d'Eure està estructurada en tres parts, amb títols molt suggerents, que ens obren el camí al món poètic de la Marta. Cada part té un subtítol que és Dona Rosella, Dona Mosaic, Dona Paisatge. Estem, doncs, davant d'un llibre on la dona i l'univers femení seran el centre de l'obra. Cal aclarir, però, ja ho heu vist una mica, els que feia una mica que us esperàveu, que l'obra neix de la comunió entre dues artistes, una pintora, la Maria Rosa Vila, i la nostra Marta Pérez Sierra. Si fem un petit parèntesi i donem un cop d'ull a la Maria Rosa, la pintora que han inspirat aquests versos, dir-vos que és també periodista, fotògrafa, editora gràfica i que per descomptat també li agrada pintar. És en aquest vessant que les dues dones es troben i això ens permet a nosaltres, lectors, gaudir dels poemes de la Marta. Al segle XVII neix a França l'expressió Belles Arts i des de llavors entenem que la poesia, la música, la pintura, la dansa, etc., formen part del món de l'art. A Dones d'Eure s'ajunta a la pintura, font d'on veu l'autora per crear el llibre, la música, a partir de la cadència dels seus versos. I tot plegat ens convida a una dansa interior, espiritual, elevada, que només assolim com a lectors en aquesta bella art de la poesia. Recordem també que la poiesis grega, junt amb la filosofia, era un dels eixos centrals del món dels nostres clàssics, com ja va remarcar Aristòtil quan intentava posar ordre en els gèneres literaris. L'obra de la Marta respira també l'aire del món clàssic, respira la seva bellesa,
la seva senzillesa, la seva serenor, donant pau al lector que es retroba amb la seva obra. Però també veu d'aquesta força ancestral que és l'univers femení, aquesta energia que omple el món i que ens fa dones fortes, eternes, i que ens complementa, és clar, amb l'energia universal masculina, fonent-se en un tot, com ho ha fet la Marta amb la pintura de la Maria Rosa. Anem pel títol. Si parlem del títol del llibre, que és qui ens obre la porta a l'univers poètic, és clar pel títol que el protagonisme absolut el tindrà la dona. I us puc dir que aquest etern femení que ens envolta cada dia també impregna l'obra de la Marta i ens fa viure des dels seus versos la dona en majúscules, des d'òptiques diferents, amb imatges diferents, amb colors i olors diferents. Però totes ens remetran a la dona universal on hi són totes representades, ben diferents les unes de les altres, úniques i irrepetibles, si voleu, però totes integrades en l'univers femení dels seus versos. En el títol també, la paraula Heura, que ens lliga a la Mare Terra, la que ens dona la vida. Ens lliga també a la força de la natura, perquè malgrat tot sobreviu i s'arrapa les parets com l'Heura, fent-se forta. Estem potser davant d'una imatge de la força interior del sexe femení, que tots sabem que no és física, que és una força interior que mou muntanyes, igual que els poemes de la Marta, carregats de força, mouen i sotreguegen els sentiments del lector. L'Heura ens entrelliga i ens passeja per les seves fulles que esdevenen versos del món poètic de la Marta, versos impregnats de pintura i color que anirem descobrint en el llibre. Ja us he dit que l'obra tenia tres parts. Si parem atenció a la primera part, Dona Rosella, que consta d'11 poemes, veureu que s'obre amb el títol d'aquesta flor humil, la Rosella, però espectacular a la vegada, perquè la força de les roselles enmig del verd del blat transformen aquesta fràgil flor en un espectacle per la vista, pels sentits, pels quadres de la Maria Rosa. Vull veure en aquest subtítol la força del vermell, lligat a la sang, a la regla, font de vida, que la dona retorna a la terra en el seu cicle menstrual si no és que ha quedat prenyada i porta la vida a un nou ésser. La rosella és fràgil, però és bona per la salut, ens tranquil·litza, calma la tos. Els egipcis la feien servir en la fabricació del papir, aquest primer paper que ens ha permès als humans, fins a les noves tecnologies, transmetre saviesa de generació en generació. El color roig de les roselles el trobarem en molts versos, en el roig de la vesprada, o en els pètals de tulipa vermella compliran el tàlem nuncial junt amb uns llavis vermells apassionats, una tulipa vermella en el tirant de seda del fosset ajustat, pètals de tulipa per guarnir un altre tàlem nuncial. Recordeu que el vermell era un color lligat a les núvies. A l'edat mitjana, les núvies medievals es casaven de color vermell i no blanc, com ara. En algunes cultures antigues de la Xina segueixen casant-se de vermell. També és el color de l'au fènix i, per tant, és un color que escampa força i renaixement arreu. He començat parlant de la força del vermell, però el groc, el blau, el blanc jugaran un paper clau en aquesta primera part, ja sigui vinculat als astres com el Sol, o bé al satèl·lit de la Terra, la Lluna, aquesta blanca llum potent dins la fosca de la nit, i que no deixa de ser una imatge eternament lligada a la dona com la del Sol a l'home. Un altre color clau en aquesta obra és el blau. El blau està lligat al mar en molts versos, i en d'altres el blau està lligat a l'aigua, i amb l'aigua la Marta hi juga. D'una banda, l'aigua és vida, i de l'altra, l'aigua tancada es podreix, és tèrbola i és el símbol de la mort. M'he fet plec d'aigua per servar les flors i m'he podrit. El blau, ja sigui blau d'aigua o simplement el color blau, pot ser vertigen blau, el límit blau, els pàmpols blau,
El blau, diria, no sé si és correcta la paraula, que va emblavint tota l'obra. El groc, que és el complement del blau, que els seus pigments absorbeixen la llum blava, és per excel·lència el color de l'intel·lecte. El lliguem al sol, l'astre rei, amb el poder, amb la força masculina. Però l'autora d'un intel·lecte tan ric no vol ser groc, vol ser blau. Vol ser tota la simbologia del blau. L'estabilitat, la fidelitat, la calma. Recordem que la flor blava era el símbol dels romàntics del segle XIX, aquests homes tan cultes que revoltaven contra l'època que els va tocar viure. Així, la nostra Marta es revolta i diu: en groc em penso, quan vull ser serenament blau i intens. Tanta força com els colors crec que la tenen les flors i els elements vegetals. Tot està teixit de flors, ja sigui flors captives dins d'un gerro, pètals escampats, flors emblemàtiques com l'orquídea o flors exòtiques com la flor de la guaiaba. Diu la Marta: flors de guaiaba camuflades a les parets del carrer i al meu pas. Dir-vos que la guaiaba és una planta medicinal i que aquí segurament l'utilitza com a símbol de vida. O bé les humils margarides, una margarida per desfollar, o les magnòlies, amb el cor d'arrel de magnòlia. Diuen que les arrels de magnòlia potencien la sexualitat femenina. O bé les tulipes, les roselles, en fi, flors, en general, omplen de color aquests poemes com pinzellades d'oli dins del quadre. La terra i el fang ajuden a perfilar aquest món vegetal al servei dels més íntims sentiments de l'autora. En aquest poemari podríeu pensar que només gaudim d'imatges. No és així, mentiria si em quedés en aquest joc de flors i colors. Els temes més profunds s'amaguen darrere de cada vers, amb un magistral domini de la metàfora, de vegades tan breu però tan intensa que en té prou amb dos mots per crear-la. Us en dic dues: mossego, llum. Un altre: sagnum, mar. En aquesta primera part hi ha també una dona que dansa insegura per la vida, com un vals d'arrels menudes, però que s'autoafirmarà en els propers poemes i dirà: sola passejaré pel camí de ronda, malgrat el dubte que l'acompanya, diu, dubtes a la pell, o el dol, o la mort, vull tallar amb bocins els meus dies, conjur de tisores per sobreviure. Ella tira endavant. Trobem una dona forta, valenta, que viu intensament la vida. Surto de la foscor sòlida, de l'amagatall d'aranya rosa, que ella em va dir que existien les aranyes rosa, jo no ho sabia. M'he cobert les espatlles amb un xal de llum encara per teixir. Penso que aquest xal de llum a les espatlles és una de les metàfores més delicioses de tot el llibre. Pertany a un poema diferent, amb ressons cubans, amb tocorocos, l'ocell nacional de Cuba, amb sons de rumba. En fi, a mesura que anem llegint aquesta dona, és cada cop més valenta i es fa càrrec de la pròpia vida. Diu: mudada, puc teixir els plecs d'un altre futur blanc. Cal fixar-se també que es va entrelligar en aquesta primera part el jo i el tu. Entenc que el jo és ella, però el tu l'interpreto com tots els que la llegim, ja siguem dones o homes, tot i que el llibre està clar que està basat en un univers marcadament femení. Tu i jo som dones d'heure. I arribem a la segona part, a Dona Quadra. En aquesta part, la més llarga del llibre, els versos es barregen amb la pintura i es fonen en un u. Els colors, els pinzells, estan ara al servei de la sensualitat i de l'erotisme. Gata en zel pels teus somnis de paper. L'aire, el sexe, l'amor, la pell. L'escorça del meu temps i el mossec del plaer. Els ets petons sobre el meu ventre. Els llavis la boira dels dies humils. M'enfonso per plaer en el vellut del teu cos. Serien fragments de versos que porten la música de la sensualitat escrita en cada lletra. El tacte del vellut és com la sensualitat que va vestint aquesta segona part.
i altre cop el mar és el protagonista. Penso que més que l'heura del títol, el mar roba el cor de la poetessa en aquesta part. I altre cop el blau senyoreja per sobre de tot. I tots els elements d'aquest univers poètic estaran al servei de la força que li dona a la Marta la seva poesia i que a la vegada li permet autoafirmar-se en cada mot, en cada color, en cada verb i en cada vers. Només aprenc a ser jo, diu, qualsevol lletra, una de sola, sóc jo. I totes també. L'heura també hi és present, com no podia ser d'altra manera, i vesteix la dona, la protegeix de les pors i angoixes més íntimes, por de qui traca en prevé, cireres en por, o també ens pot protegir del dolor, de la tristesa, camino esquerdes absurdes, plenes d'exuberants tristesa, eren fulles d'heura arrelades a la pell, heura senyida al teu cos, etc. En aquesta part s'atura en un poema i com un petit parèntesi fa un homenatge al llibre i al lector, com si ens piqués l'ullet i ens agraís la nostra lectura. Al recer de les vostres pàgines existeixo, diu. Imatges noves completen el camí de dones d'heura, com ara els planetes. Plutó i a volta Saturn recorren els camins astrals i ens recorden la llosa del pas del temps, junt amb la fam devoradora de la vida. Som testimonis de que la vida flueix, de que res roman. Diu, Plutó és un ànec de pètals al vent. I ja que cito els pètals, retrobem la força del roig i dels pètals de les flors, formant part d'un dels poemes més bonics d'aquesta segona part, anomenat Quadre. He de dir que m'encanta de manera especial la força d'una imatge que fa servir per definir aquell color de quan et tornes com a vermella, aquella rosa dels llavis, ell en diu, ai, de les galtes, perdó, ell en diu roig d'esquitllentes. El vermell se'ns torna a fer present en versos com roselles al saló de casa, algues vermelles nuaven somriures, etc. En aquesta part, però, dona més protagonisme als blancs, lligats a vegades a les flors. M'he sentit atreta, de manera especial, per una imatge dels lliris de mar, quan diu, per això ens trobàrem aquell vespre dins dels lliris de mar. Aquesta planta tan nostrada, que creix a la platja de Torredembarra, que els vilafranquins solem anar de vacances a Torredembarra, o a la platja llarga de Tarragona, i que és tan aromàtica al capvespre, que també impregna d'olor aquests versos de la nostra poetessa. Són molts els matisos del blanc que ens acompanyen. Papallones blanques naixien del vesc i de l'ep d'ivori, despentinades els arriba la llum eixida de la clorissa opalina, blancs, blancs i matisos de blancs. En fi, passió, color, erotisme, omplen la dona Quadre com un calidoscopi de sentiments i de passions de l'autora. I arribem a la darrera part, dona paisatge. Clouen 7 poemes aquesta part on la recerca de la pròpia identitat se'ns fa present i col·labora a tancar aquest cercle de colors i flors que no són res més que l'embolcall de sentiments més profuns, com us he dit al principi. Diu l'autora, seré jo el dia que sigui terra. Tornem a la terra, com a la primera part. Tornem al timó, al fonoll, a la sàlvia, altrament dit a l'herba de les dones, a les plantes, a la natura que ha anat pintant les pàgines d'aquest llibre. Tornen els astres, la lluna, que ara serà lluna fèrtil, o serà una imatge sensual, quan els meus dits són lluna i esgarrapen la paret del teu cos per dialogar-hi, tossuts i tènues. I ja que he entrat en el món de l'erotisme, he de dir que la cloenda és una cloenda feliç, potser menys apassionada que la part anterior. Ara és l'erotisme de la complicitat que s'estableix amb l'altre, amb la parella, al llarg del pas del temps. Sospir quan recullo l'estrèpit de la tendresa als engonals. He assaborit el raïm blanc dels teus pits. Hi ha la cala breu i els petons que deixàrem dins les petxines. Revolts de plaer, mil pinzellades fúcsies fonent-se, pessics de petúnies i la peresa dormida en un coixí florit.
Descalça camínols colors del teu cos, petons de vi per a l'oblit. Déu meu, dic jo, quanta tendresa respira l'erotisme d'aquesta dona. I tornem al color estrella, per tancar tota la gamma de blaus que ens ha acompanyat en aquest periple poètic, podem trobar blau silenci a les butxaques, el teu jardí blau de tinta, he pintat heures blaves. En fi, els temes profuns conviuen dins dels colors, com per exemple el pas del temps, el retorn als inicis, la recuperació del passat a través del record, el plor i el dolor. Tots es van cosint amb fil transparent i s'integren en la tela dels diferents versos. És teva la feina, lector, d'estirar el fil i entrar en l'ànima d'aquests poemes. No vull acabar sense entretenir-me en un fruit que té el color vermell, que tanta importància ha tingut en aquesta obra. Juga l'autora amb una metàfora de l'insomni, les nits en blanc, preciosa. L'insomni, que a les dones ens acompanya quan entrem a la menopausa, és en aquí una magrana. Aquest fruit que els jueus deien que tenia 613 llavors, tantes com lleis té la Torà. O bé els grecs, que la posaven sempre en els seus convits, o els egipcis, que els enterraven amb magranes perquè simbolitzava per ells el poder. Si obriu una magrana, veureu que té forma com de corona, i per això la posaven a la tomba. O pensem en el món clàssic, el mite de Persèfone, o, en fi, la magrana, símbol de fertilitat per excel·lència, li ha servit a l'autora per parlar de l'insomni. Diu: il·luminen les nits d'ametista, les nits sense somnis, les que compto segons de magrana, les que compto segons de magrana, o sorgeixo llençols del son de les heures. Meravellosa la imatge, Marta, meravellosa. Però acabem. El que bé comença acaba bé, diuen, i aquest llibre acaba molt bé. Al final és un cant al riure en majúscules, el riure compartit amb l'altre, i el riure va cobrint el dolor, i la vida es va ordenant en aquests versos. Escolteu, el jardí ha trencat a riure amb tu, i li han crescut arreu rialles. Rialles com jo, com color de no pots aturar el riure. Quin és el color de no pots aturar el riure, Marta? El jardí es pentina amb la cadència del teu riure, el vent que et despentinava el riure, i ha assaborit el teu riure. Tanquem, doncs, amb un cant coral a les rialles i a la força de l'heure que ens arrapa la vida. I ho fem des del goig, des de l'alegria que ens ha donat llegir els teus versos, des de l'alegria que s'escampa en la seva música, des de l'alegria de veure una dona diferent de la que obria l'obra. Enrere queden la por i el dolor. Ara compartim amb tu rialles d'alegria, de maduresa, de sensualitat, de serenor davant de la vida, que és difícil a voltes. Els teus versos són com un himne a l'alegria de Beethoven. En el cor, Marta, després de llegir les teves dones d'heure, la música i la felicitat s'escampen arreu i, per descomptat, també dins nostre. Gràcies per la teva obra, gràcies per les teves dones d'heure i gràcies a tots vosaltres per escoltar-me.